Fins a 4 autocars sortiran diumenge de Sabadell per viure l'autèntic partidàs entre la Unió Esportiva Sant Andreu i el Centre d'Esport Sabadell. Més de 1.000 aficionats arlequinats estaran presents al Narcís Sala. Fer-ho per tota aquesta gent que ve a mobilitzar-se per l'equip, per animar-nos, per estar al costat de l'equip, doncs tenim una excusa menys doncs per donar tot, tot i més pel partit, per intentar guanyar, que ho farem igual, de donar-ho tot, de compromís que hem tingut fins ara, doncs que no baixi en cap moment, i el fet que estigui la gent amb nosaltres doncs serà un plus que serà molt benvingut i esperem doncs no defraudar-los. L'equip de David Català arribarà com a líder imbatut del grup 3 de segona federació per enfrontar-se al seu més immediat perseguidor a la classificació. El tècnic del Sabadell vol mantenir-se invicte, però sap que serà un dels partits difícils de la temporada. Un Sant Andreu que jugarà amb un futbol molt associatiu, juga amb un quadre per dins, que intenta tenir la pilota, ser protagonista amb la pilota, i el seu camp, la veritat, és que juga molt bé. En la meva opinió, és un dels millors equips amb pilota de la categoria, i espero que no canviïn la seva forma de jugar. Nosaltres al final ens tenim que ser forts en defensa, intentar treure's la pilota, que és la millor manera de defensar-nos, i tenir la personalitat doncs, també tenir possessió de pilota, intentar treure's amb ells la possessió. El duel català entre el Sant Andreu i el Sabadell es disputarà diumenge a les 6 de la tarda a l'estadi Narcís Sala i es podrà seguir en directe a Televisió Sabadell Vallès i la Xarxa Més.